En la manualitat d'avui aprendrem com fer un bolet amb pinces. Necessitarem una pinça, goma eva de color roig, blanc i color carn, pegament, tisores i un retolador negre i verd. Primer agafarem la goma eva roja i blanca i això és el que farem. Amb la goma eva de color carn farem la cara del nostre bolet. Ara toca pegar-ho tot a la pinça. Així. Finalment dibuixarem els ulls, el nas i la boca. I pintarem un poquet d'herba amb el color verd.